Avui hi ha el programa 99 de la nit dels savis, un programa doncs, que ja estem a punt de tocar el 100. Això vol dir que tenim experiència, hem sumat una experiència. I per què us dic això? Doncs perquè avui anem a parlar de l'experiència, l'experiència amb la trajectòria doncs, la ens pobresa anem energètica. Formant. Però també, aviam, qui és la persona que tenen experiència i talent? Doncs les persones, majoritàriament, que tenen més edat, a partir de 50, 60... Avui en parlem de l'experiència i del talent. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Jubilar-se no és sinònim de deixar d'estar actiu. La persona, al jubilar-se, pot obrir un nou període de continuïtat amb la professió, un espai que permeti la reflexió sobre allò viscut en la pràctica diària durant els anys d'exercici. Aquesta nova etapa és una oportunitat per transmetre els coneixements i les experiències adquirides a noves generacions. En l'horitzó 2031, la població major de 64 anys serà d'1,8 milions, el 23,9% de la població total de Catalunya. A llarg termini, l'any 2051, la població major de 64 anys serà de 2,4 milions de persones i representarà el 30,8% de la població. Les persones sènior tenen i tindran un pes molt significatiu en els sectors empresarials, socials i l'entorn educatiu. Per parlar del tema d'avui, el tema dels sèniors, de l'experiència i el talent, ens acompanya la Laura Rosillo. És consultora i membre de l'Observatori d'Aprenentatge en la madurescència de la xarxa Sènior Carisma. Més de 25 anys treballant en recursos humans, especialment en temes de formació. La dita Ola Izola, que és consultora de desenvolupament organitzacional, de la seva habilitada carrera, podríem dir que és professional de desenvolupament dins el camp de la gestió de les persones, especialitzada en lideratge i gestió de talent. Ah, i també directora de l'àrea Ecosistema Interno. El Francesc Xavier Bru, diplomat en psicologia, amb l'habilitat d'educador social especialitzat en organitzacions d'àmbit de la prevenció en comunitats. Ha estat més de 25 anys coordinant programes de sensibilització, prevenció, informació al Departament de Benestar i Família i també direcció de general d'actuacions comunitàries i cíviques de la Conselleria de Justícia de la Generalitat de Catalunya. I ja per acabar, l'Imma Jeremías, que és diplomada en Educació Social. Ella porta una trajectòria professional que ha estat especialitzada en infància i família, que també ens explicarà. I tant el Francesc Xavier com l'Imma, doncs tots dos són del projecte Sèniors del Col·legi d'Educadores i Educadors de Catalunya. Avui, de públic, com veieu, tenim poca presència. Això no vol dir que no parlin de la segona part, sinó que sí que parlant, venen uns membres d'Aula Actual i també del projecte aquests sèniors del Col·legi d'Educadores i Educadors d'aquí, Catalunya. Molt bé, primer de tot, els quatre us considereu sèniors. Però, clar, a mi, Laura, m'agradaria saber aquesta definició d'on ve, què vol dir la paraula les persones sèniors. La veritat és que depèn de quina institució et fixis. La Unió Europea diu que és sènior qualsevol persona que té més de 45 anys i està en actiu. La veritat és que de forma normal diem que un sènior és una persona gran. És una persona gran i gran. A veure, jo crec que és una cosa que es porta al cor, però en principi està establert que un es fa gran quan es jubila, o sigui, a partir dels 65. L'important no és que la persona sigui gran, sinó que sigui potser una gran persona, no? Efectivament. Que ho canviem, no? L'important és que sigui una gran persona. Però l'edat sí que és important l'edat perquè el que dèiem, l'experiència, el talent... Tu tens un blog personal, d'ara, i llavors també tens una web, la xarxa, que es diu Xarxa Sènior Carisma. Explica una miqueta en què consisteix aquesta xarxa, perquè és estatal i hi ha una sèrie de professionals. Sí. A veure, nosaltres som un grup de consultors especialitzats tots en recursos humans que ens vam donar de que l'edadisme, la discriminació per edat, estava començant a ser molt greu en el nostre país, tan greu com la discriminació per sexe o altres tipus de discriminació. Aleshores, vam organitzar aquesta xarxa justament per lluitar contra l'edadisme, que es diu, que és la discriminació per edat, fonamentalment en el món laboral.
Per què? Perquè jo crec que tot el que té a veure amb l'envelliment ja n'hi ha molts organismes que se n'ocupen. En canvi, de lo que és mantenir l'activitat i la productivitat i, per tant, els beneficis econòmics de la gent gran, hi ha menys gent que es preocupa. I per això, arrel d'aquí, vau crear aquest portal, aquesta xarxa. No? I aquí què proposeu? Quins són els vostres objectius? Sí, tenim dos, fonamentalment. Un és dins de l'empresa, lluitar contra l'edadisme. En aquest moment, l'única mesura que fan les empreses quan la gent es fa gran és prejubilar, i volem que no prejubilin tant a la gent, vull dir, entre altres coses, perquè és que no podran, per una qüestió econòmica, sinó que veritablement tinguin en compte l'edat en el moment de desenvolupar el talent de la gent gran. I, per altra banda, resulta que en aquest país, dins del món del desempleo, de la desocupació, hi ha un percentatge molt alt, molt alt, de més grans de 45 anys, que és el nostre segon objectiu, que és rellençar la carrera professional de les persones desocupades, de les persones que en aquest moment voldrien seguir treballant i no poden perquè estan a l'atur. Clar, i cada vegada la nostra societat s'està envellint més i cada vegada les persones seran més grans. I llavors això ho hem de començar a assumir i hem de començar a agafar aquests reptes. Com deies abans, del desenvolupament del talent sènior, com ho feu, això, dintre de la vostra xarxa? Mira, hi ha una cosa importantíssima, i és que quan tu comences a treballar, i tots, la veritat, la gent de la meva generació vam començar a treballar bastant joves, tu tens una professió, però no has fet mai una reflexió sobre quin és el teu talent, que és allò que veritablement tu saps fer de veritat, que és el que et dona satisfacció, que és el que et fa sentir a gust amb tu mateix. Aleshores, nosaltres el que fem és treballar justament el descobriment del teu talent, no de la teva professió, sinó del teu talent. Clar. Aquí també entraria la dita, perquè tu també estàs dintre la xarxa, aquesta de Carisma. Quin és el teu valor, quin és el teu talent dintre d'aquesta xarxa? Jo en tinc molts de talents, però no jo, tots. Tots en tenim, tothom, no? Tothom. I és veritat, treballem no amb el talent, sinó els talents, per tal que les persones puguin aportar a la societat i al mateix temps es trobin bé i satisfets de les seves aportacions i de la seva utilitat, oi? I quin talent és el meu, has dit? Doncs mira, en aquest moment... O sigui, què portes dintre de la xarxa aquesta, de Carisma? Demà passat no ho sé, però ara per ara el que jo estic mirant d'oferir dins aquell context per tal de no solapar-nos i fer un conjunt útil, jo parlo del que tingui a veure amb l'ètica personal i com allò es pot enganxar en l'ètica de l'empresa. Això seria la responsabilitat social corporativa empresarial, no? Una part vindria per aquí. Que seria una miqueta des de l'empresa com, diguéssim, tindre aquesta responsabilitat amb la pròpia societat per anar tots una miqueta... Totes dues vessants, com l'empresa ha de fer des del punt de vista de la responsabilitat social, de mirar d'integrar, de mirar de lluir i tot això amb les persones més grans, i també des del punt de vista de les persones, quins són els seus trets d'ètica per tal de ficar-se com cal dins de l'empresa i assumir responsabilitats. Han de ser totes dues vessants paral·leles. Home, clar, han d'anar agafats de la mà per solcar aquest camí. També, Laura, teniu diversos projectes, diversos programes. Un d'aquests es diu Gestió de l'edat. Com és aquest programa, que justament és lloc de treball del projecte La professionalitat? Sí, mira, hi ha dues coses fonamentals. En primer lloc, a les empreses en aquest moment estan convisquent 4 generacions, amb 4 models tecnològics, amb 4 maneres de relacionar-se amb el poder, amb 4 metodologies de treball. Tot el que són els programes intergeneracionals, de creativitat i desenvolupament, ens ocupen. Això per una banda. I per altra, tot el que té a veure amb el desenvolupament justament del teu talent si estàs en un impàs laboral. També és important, tenim a la taula educadors i educadores. Leima, el projecte Sèniors és una iniciativa, com deia, del Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de Catalunya, per a col·legiats i col·legiades jubilades a partir de 60 anys. D'on va sortir aquesta iniciativa? Això cap al 2012 vau començar a posar-vos les piles, eh? Ens les vam posar, però qui va posar en marxa va ser el mateix col·legi, que ens va proposar a tots els educadors i educadores que ja arribàvem en aquesta edat la possibilitat de, si ens interessava, trobar-nos. Quin col·legi has dit, perdona? D'educadores i educadors socials. Gràcies. I llavors, en un bar prop del carrer Montcada, ens vam trobar en aquell moment, em sembla que érem unes... Si no arribàvem a les 10, per ahir, 10... O sigui, tu vas començar en un bar, no? La idea la vau començar a moure en un bar. Clandestinament, quasi. Sí, no? Bueno, estava al carrer, o sigui, estàvem en una terrassa. Molt bé, molt bé. I llavors, a partir d'aquí, els diferents
educadors i educadores que érem de diferents àmbits, vam mostrar el nostre interès i va començar. No? Va començar a fregant una miqueta i donant el cos i l'organització i els objectius. I això, no? I els objectius quins són, doncs? D'alguna manera era que aquest talent, aquesta experiència que hem anat acumulant, pogués posar-se a l'abast dels que comencen. L'educació social és una professió molt jove, perquè bueno, el col·legi té 20 anys, però penseu que la, com a tal professió potser en farà 40, 45, és molt jove. Parlant de 20 anys, aquestes coses que heu portat aquí sobre la taula és per l'aniversari, l'aniversari dels 20 anys. Ho volem celebrar. Ho voleu celebrar. Claro. Francesc Xavier, tu fa poc que hi ets. Sí, soc novíssim, encara. Ets novíssim, no? Ets nou, ja se't veu. Com transmeteu aquests valors? Com transmeteu aquesta experiència, aquest talent? Bueno, de moltes maneres. Penso que els sèniors, les persones que fa algun temps que han començat a caminar i que aquest caminar ens ha fet tenir certa experiència, és important que quan arriba aquest temps que et diuen ets jubilat, que per cert, la paraula jubilat m'encanta, perquè ve de júbilo, no? De júbilo, sí. D'una situació joiosa. Penso que hem d'intentar viure-ho positivament, les coses, no? Doncs és bo poder-ho compartir aquesta experiència i fer-ho de diferents formes, a partir de la comunicació, diguem-ne, més directa, de ser una miqueta com un tutor, poder fer xerrades, poder donar l'ànima, l'essència del que és la nostra professió, bàsicament vocacional. Això vol dir que aquesta gent que està començant ha de començar a veure dintre del seu progrés de la pedagogia que està... anar trobant a poc a poc la seva ànima dintre d'aquest fer, no? Trobar en el fer el seu ser. Llavors vosaltres també realitzeu assessorament. Sí. Té una paraula que m'agrada molt, el mentoratge. Sí. Què és el mentoratge? Tots treballeu el mentoratge, no? Tots? Sí. Bueno, és la mateixa paraula, mentor. Ho diu, ser mentor. Mentor, no? Vull dir, penso que aquest... Tu mateixa podries comentar-ho. Sí. Si els novells desitgen que hi hagi experiència al seu costat, ja que no la tenen, tenen una formació però no tenen l'experiència, i el camp social és molt divers, tu fas una carrera, però després, si estàs amb gent gran o amb drogadiccions o amb presó, el que sigui, o amb infància, és tot uns itineraris diferents i et convé moltes vegades contrastar. Clar. Llavors, si estan disposats a fer aquest intercanvi, llavors, en el col·legi, com que hi ha diferents perfils de professionals dedicats, doncs us poseu d'acord, bim-bam, i és qüestió d'anar contrastant, plantejant dubtes, el jove o la jove planteja dubtes, l'adult, a partir de la seva experiència, comparteix... Bueno, jo, Laura, penso que és una bona manera de treballar. Vosaltres què creieu, els sèniors, què aporteu al món laboral, al món educatiu, bàsicament a la societat? Què creieu que aporteu? Jo vull seguir amb el tema del mentoratge perquè té a veure amb el que preguntes. Sí. A veure, la paraula ve de mentor, que era l'íntim amic d'Ulisses. Vale? I quan l'Ulisses... Fa dies d'això, ja, eh? Sí, fa molts dies. De l'Odissea. De l'Odissea. Sí, de l'Odissea. Sí, sí, encara es conserva. Exactament. I quan l'Ulisses se'n va anar de viatge, com sabeu, li va dir al mentor que es fes càrrec del seu fill. Però la diferència que hi ha entre un mentor i un tutor o un mestre és que el mentor el que vol és que l'alumne, el mentorat, sigui millor que ell mateix. Vale. O sigui, és un promotor. Aleshores, en aquest sentit, què és el que podem aportar nosaltres? Clar. Nosaltres el que podem aportar fonamentalment és acompanyament, és no consell, perquè la veritat el tema del consell, sinó experiència. L'experiència en quin sentit? En sentit que podem transmetre històries de vida. Sí, sí, digues. Puc afegir una coseta? Oh, i tant, el que vulguis. El fill del que estava parlant, del mentoratge. Ella ha parlat d'Ulisses, jo ho faig més modern. Parlarà del segle XIII. Aviam. Molt curt. A veure, al segle XIII, Venècia, sí. Venècia era una potència mundial del món conegut, no? I tenien una institució que funcionava allò més bé,
que era una associació entre el soci resident i el soci viatger. Què era? El soci resident era un home gran amb riquesa, sí, assentat, arrelat a la ciutat, i que tenia bona reputació, diners, tot això, i contractava un de jove que no tenia encara experiència, sí, i li feia això, viatjar perquè fes negocis a Àsia, portant la seda i totes aquestes coses. No? Ell posava els consells, els diners, planificava el viatge, tot això, i li donava consell i estava per jove perquè ho fessi allò més bé. El jove els portava una part dels diners que es aconseguien en cada una d'aquestes campanyes. Això, no? Bàsicament, tant sigui una generació, una altra, una època, una altra, un segle, una altra... És el mateix. És el que s'està fent ara actualment. Però, clar, tot això és important promoure-ho, tot això és important desenvolupar, no? Sí. Fer activitats de trobades entre júniors i sèniors i tot. Jo volia comentar-te una cosa. Comenta, doncs, va. A veure, jo penso que el paper del sènior... Estem vivint en una societat canviant constantment, on els valors que fins ara predominaven sembla que no tinguin sentit. Sembla que no ens commovem si no són grans notícies. Les petites notícies de cada dia ja no ens passen. I jo penso que nosaltres, les persones que fa algun temps que hi estem dintre d'aquest àmbit, hem tingut temps per adonar-nos. Tenir la suficient tranquil·litat com per contemplar amb distància allò que està passant i aquests canvis. Què està passant, Francesc Xavier? Per mi, quins canvis jo actuals? Crec que estem començant uns grans canvis. Com quins? La societat està canviant. La sensibilitat. Més sensibilitat? Penso que hi ha una nova sensibilitat. Hi ha una sensibilitat que es veu en el camp polític. Els partits polítics de sempre deixen de tindre el seu paper predominant, estan naixent noves sensibilitats, el carrer comença a parlar, la gent no està tan d'acord, va traient-se una miqueta el vernís de la comoditat que hi havia, a poc a poc la gent es va comprometent una mica més, sobretot la gent jove, jo tinc una gran il·lusió amb la gent jove, està pujant unes noves generacions que faran canviar aquesta societat, i això fa doncs, que tingui la il·lusió i l'esperança de que, com deia Bob Dylan, els temps estan canviant. Els temps estan canviant, però l'important, aquests joves, que tinguin un recolzament dels sèniors per poder guiar i, sobretot, per poder assessorar. Mira, hi ha una cosa que jo recordo el meu pare, quan jo vaig començar a estudiar, em deia, Xavier, estudia perquè estaràs preparat per la vida. Jo m'he adonat amb el temps que avui dia el jove estudia i surt preparat. Vull dir, preaturat. I això fa que et frustri. Tu estàs invertint tants anys en la teva formació, en la teva tal i qual, i llavors la teva solució és marxar a l'estranger. És molt frustrant. És frustrant, però s'han de buscar solucions i s'han de buscar maneres. I són, però les hem de rescatar o haurem de rascar-les perquè surtin. Laura, què em anaves a dir? Sí, jo també volia afegir una cosa molt important, i és que estem vivint, ara que parlàvem de canvis, una revolució demogràfica brutal. Què vull dir? Que en aquest moment, a Catalunya, hi ha el doble de persones més grans de 50 anys que menors de 18. Això és molt important, perquè el futur passa també pel sènior. Vull dir que... L'hem de tenir present. Exacte. No, I és molt important per mi una cosa, i és per què ens ocupem els de la xarxa Sènior Carisma de la gent més gran de 50 anys? Perquè som més. En aquest moment som majoria, i serem majoria. I teniu molt a dir, també. No, només, és que no hi ha més remei. No hi ha més remei. Molt a dir i molt a fer. Mira, ara que em dius això, després et dono la paraula a tu, anem un moment, perquè volem anar al carrer a preguntar, aviam què en pensa la gent d'aquestes persones sèniors, d'aquestes persones més grans, que si encara serveixen a la nostra societat i, sobretot, professionalment. Quan un cop t'has jubilat, ara, de moment, tots els jubilats fins ara arriben bastant cansats perquè porten una vida molt llarga de feina. I llavors els joves no estan per la labor, vull dir que no crec que se pugui valorar l'experiència d'això. No, jo crec que hi ha molta gent que a part que els vells, com si diguessin, no sé, es deixa aparcats a la residència o el que sigui, normalment se'ls anul·la bastant. Crec que s'està intentant respectar-los, però se'ls anul·la bastant de moment. Porque toda la vida trabajando y después somos un burtito al lado y muy mal pagado. Así de claro. Pues sabe lo que tendríamos que hacer, que todo el mundo llega a esa edad.
mirar para atrás y pensar, yo llegaré a la edad de esa persona. Yo toda mi vida he tenido negocio y siempre he pensado, cuando me contaban las penas las personas mayores, yo decía, yo llegaré igual y respeto mucho, cosa que hay mucha gente que no respeta. La juventud hoy piensa de diferente manera. Lo primero que te dice, uy, aquello eran esos tiempos. Eran otros tiempos, vale. Y ya no puedes, según qué cosas, no puedes hablar con ellos, porque ya eres mayor, porque ya no estás en la onda. Habría que cambiar bastante, tanto las personas mayores como la juventud. Las personas mayores también, según cómo, se han vuelto muy egoístas. Quieren estar muy independientes, no quieren cuidar de los nietos. No hablo por mí, pero sé que lo hay. Y entonces también a los hijos también hay que echarles una mano en vez en cuando. Bueno, yo creo que dependiendo de la persona. En general, esta sociedad yo creo que tiene más en cuenta a las personas mayores que otros lugares, por ejemplo, yo que vengo de México, en el asunto laboral al menos. Culturalmente yo creo que, bueno, no soy muy consciente de cómo está aquí, pero creo que es importante no perder de vista a los mayores y su experiencia, y sobre todo no perder esa memoria de cómo ha sido el proceso de cambios en el funcionamiento de la sociedad en cuanto a como los derechos laborales, por ejemplo, ahorita como las pensiones y todo esto, que está ahorita, o sea, esto de que se esté sacando todo de la hucha de ahorros para las pensiones o que se vayan a recortar, cuando realmente este país ahorita está sobreviviendo de los abuelos, de sus casas, de sus pensiones, de que estén disponibles para cuidar a los niños, para que los padres puedan hacer turnos extra. Entonces, no sé qué tanto se valora porque no soy muy consciente, pero si no lo valoran están muy mal porque es la forma en la que han sobrevivido estos últimos años de crisis desde el 2008. Bueno, i continuem després de sentir aquests comentaris. Què volies comentar abans? Sí, volia comentar que estic molt d'acord amb tot això. O sigui, n'hi ha molta sintonia a aquesta taula. Sí, bueno. I volia afegir una petita reflexió tangencial. O sigui, té a veure, sí, encara que faci una mica de rodeig. Jo em cuido fa més de 30 anys d'assessorament a les empreses per tal que ho facin bé des del punt de vista de la gestió de les aportacions de les persones. Allò que antigament es deia... Més ètica, no? Sí. Més ètic. Sí, d'acord. Però de manera que les empreses facin els seus plantejaments estratègics tenint en compte l'ètica, el respecte i tot això, i l'aportació del valor i dels talents de les persones. Això té a veure molt amb què fa la natura. Nosaltres parlem molt de biomimètica, perquè està clar que la natura té milers i milers i milers d'anys d'assaig i error i ara ja ha trobat com es fa perquè funcioni bé. Doncs ara el que estem mirant de fer nosaltres és això, no? Què fem? Com la natura ha dibuixat un organisme, un sistema, el que vulguis, i si ho fixes bé, pot ser que un biòleg ho digui d'una manera diferent, però la idea és posar una capa, com que funciona, posar una altra, com que funciona. Quan no funciona, es treu i sembla de posar una altra. Però va per capes, la complexitat va per capes. Va per capes, no? Sí. Doncs això és igual. Si tenim la capa dels sèniors i està ben ficada i aportant tot el seu talent i tots els seus recursos, el jovent pot construir a sobre. El que no cal o no convindria és que construeixin de banda, perquè tota aquesta sabidoria que té temps i temps... Aquesta base, aquest solatge, tota aquesta força, aquest bagatge, diguéssim, no podem deixar de banda, sinó que ells s'han de sumar, no? Ells han d'anar fent capes, no? Anar fent capes, però no traiem les que hi ha a baix, no? Exacte. Una manera també per fer capes és donar-vos a conèixer. Vau fer fa pocs dies una xerrada, la xerrada amb la xarxa sènior de Carisma, vau estar amb la Cambra d'Emprenedors i Empresaris de Catalunya. Com va anar? Com respira el món empresarial? Quan us veu a vosaltres i no et diuen a tu, per què no t'ajubiles ja? No només això, mira que és la Cambra d'Emprenedors i Empresaris. El futur no és... La gent de la meva edat no trobarà feina a l'empresa. I el jovent potser tampoc. I el jovent segurament tampoc. Aleshores, estem en un moment en què el tema de l'emprenedoria forçosa, perquè la veritat és que esperit emprenedor hi ha poc en aquest país, perquè no ho hem mamat, diguem-ne, des que érem petits, aleshores... O també potser políticament no ha interessat. O no ha interessat, efectivament, però en aquest moment no hi ha més remei. Aleshores, com ho rep l'empresa? L'empresa en aquest moment està tancada absolutament al tema
d'allargar la vida laboral de la gent. Està tancada i per què creieu que és això de que l'empresa vol tancar la vida laboral d'aquestes persones quan hi ha formació i, a més, experiència, que és el que estem parlant avui? Sí. Francesc Xavier, què creus? O Imma, què creus? Perquè no sé, o quins motius poden ser que dius, com ho deia al principi, per què no us jubileu ja, no? A veure, Imma. Sí, també, diré. Estem parlant, focalitzant-ho molt en l'activitat laboral. I el món, la vida, no és només l'activitat laboral. La societat té molts més altres aspectes que també la persona sènior, clar que sí, i la persona sènior té el seu lloc. Llavors, s'ha de prendre en sèrio tot el tema de l'activitat laboral, que és la que et dona els monis per poder viure. Però és que podríem, la societat, si volgués, es podria organitzar d'una altra manera, que l'activitat laboral ha de ser un benefici per la societat i per la persona que el fa. Però no només això. O sigui, podria haver-hi molta més repartir menys hores de treballar, perquè hi hagués més gent treballant, no? I a la vegada que O sigui, menys treballar, guanyar... Repartit, el treball. Repartir. O sigui, la producció s'ha de tirar endavant i tot això. Tot això són estudis que hi ha economistes, i a més que ho poden dir molt millor que jo. Això ja seria fins i tot per un altre programa parlar de l'economia, del tema, però és veritat que sí que ho hem de repartir, la feina s'ha de repartir. Si una experiència té la persona que ja té anys, és que la vida és moltes coses. I llavors, a l'hora d'opinar com han d'anar les coses, és interessant escoltar-los. El mateix que és interessant escoltar un jove i un de mitja edat, diguéssim, no? Sempre. Com encara ens queda una altra part, ara fem una petita pausa, us seguirem escoltant i segur que les vostres experiències ens serviran de molt. Fem una petita pausa i tornem a estar amb vosaltres. Gràcies. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres. Avui parlem del tema de l'experiència, del talent, dels sèniors. I ens acompanyen avui de públic pocs, però segur que ens tenen moltes coses a dir. Ens acompanya el Víctor de l'entitat Aula Actual. Explica'ns què és Aula Actual. Hola, bona tarda. Bé, mira, Aula Actual és un projecte que va néixer a través del moviment veïnal. Llavors, l'objectiu de l'Aula Actual és la intergeneració entre joves i la gent gran. I bueno, aquí a Terrassa hi ha tres associacions veïnals que estan aquí col·laborant, no? Com és el cas de les associacions veïnals de Vall Paradís, Plaça Catalunya Escola Industrial i la meva, que és la de Can Roca. I bé, aquest octubre van començar uns tallers que són de creativitat, de memòria i una mica de trobada entre la gent gran que puguin aportar i intercanviar els seus coneixements. Aquí, Víctor, tu que hi ets aquí, estàs abocat aquí, a l'Aula Actual, què creus que aporta els sèniors, la gent gran, a vosaltres, els joves? Experiència, intercanvi, que ens donin les seves experiències de com viuen. Ara hi ha un projecte dintre de la pròpia Aula Actual que han començat mitjançant aquests propis tallers, que està referent amb la memòria històrica amb la qual es vol dur a terme un proper reportatge, en el qual cada persona que participa en els projectes del taller pugui explicar les seves vivències de com va viure la seva joventut, perquè recordem que eren gent jove, amb el que era la Guerra Civil i els principis del franquisme. Doncs ara mateix està treballant també amb aquest tipus de projecte. Tu com valores aquest treball que esteu fent, el tema intergeneracional entre gent gran i joves? Jo ho valoro de forma molt positiva. Les tres associacions veïnals que estan treballant estan funcionant molt bé. Properament s'hi sumaran noves associacions veïnals i crec que és molt bo, no? Perquè la gent que hi està anant se sent molt còmoda, participen i fan activitats que són maques, no? Que els hi fan... Molt bé. Doncs entrenar memòria, entrenar una mica de creativitat, de visual, de fer dibuixos... En general estan molt contents. Molt bé. Passa'm el micro al teu company, que em sembla que no està tan content ell. Tu ara la teva feina és buscar feina, no? Sí. Vale. ¿De qué te quería trabajar o cómo ves el mundo laboral? A ver, yo he estado trabajando de reponedor, de todo lo que me ha salido, pero he escuchado antes una cosa que es que hay que estudiar para pasar algo en la vida, sí. Pero lo que yo digo es que hay mucha gente que ha dejado los estudios por acoso escolar o muchas cosas más,
Por ejemplo, yo tuve que dejar mis estudios por acoso escolar. En este caso lo he retomado, que sí, que veo muy bien que hay que estudiar para hacer algo en la vida. Sí. Vale, pero creo que también hay que darle oportunidades a la gente que no ha estudiado, no porque no haya querido, simplemente porque ha tenido que tirar el tema de trabajo, si le ha salido para ayudar a la familia o acoso escolar. Clar. Però tu creus, en aquest cas, d'aquesta problemàtica que et vas trobar, com dèiem, i tu dius molt bé, que és important la formació és molt important. Tu vas trobar un problema social, sí. Però malauradament no es pot reconduir i estudiar en un altre lloc, amb unes altres persones, en un altre ambient. Sí, però en este caso hay mucha gente que pilla miedo. Clar. Entonces, clar. No se ve... Si se va a meter en otro centro, él está pensando que, en este caso, claro. yo sufrí, sí. A mí me querían meter en otro centro y intenté meterme en ese centro y sí. No pude. Claro. Aquí, Francesc Xavier, tú que vens el tema social, el tema psicològic, ens està explicant, malauradament, una realitat que succeeix. Què podem dir? Que el que diu el company és una realitat que és molt extrapolable. Vull dir que, sí. Dissortadament, és un tema dels assetjaments sí. molt d'això. Jo penso que, com tot, s'hauria de treballar molt la prevenció. La prevenció des de les escoles, de com poder gestionar una miqueta tot aquest estrès, gestionar el conflicte, com podem mediar davant d'una situació d'un bullying o d'un maltractament, el que sigui, psicològic, físic, moral, etc. De quina manera nosaltres podem... previndre. Tot això és a part que sigui una situació on deixi d'intervindre ja d'una manera més clínica. Clar, però en el cas, la prevenció, sempre és el millor, la prevenció en tots els aspectes és el millor, no? Però en aquest cas que diu aquest noi, que no és l'únic i moltes persones, clar, ja es troba en un cas real, en un cas difícil, doncs que no ha estudiat per aquesta problemàtica. Llavors, clar, reconduir-ho és difícil, també. Sí. Bueno, hi ha una cosa que penso que també, a nivell personal, els estudis, la formació, en una societat tan competitiva com la nostra, són necessaris. Clar. Això és important. Però no tan sols. Sí, sí. No tan sols. Clar. Jo penso que aquestes habilitats socials, aquestes competències transversals que hem d'aprendre, que seria aquest autoconeixement, a partir d'aquí, doncs, una autoestima, com podem gestionar una miqueta l'estrès en una societat on val el que ensenyes, no el que ets, on el número 1 és el qui triomfa, on hi ha una por al fracàs total, on té tota aquesta situació tan estressant, on hi ha molts joves que no poden superar aquesta llistó tan alt. No pensem que tothom pot saltar un 10, un pot saltar 5, 7, 8, i hem d'intentar ajudar. És el que diu aquest noi, com et dius? Rubén. Que ho diu el Rubén, que clar, es va trobar en una situació que no és víctima d'aquesta situació. Clar, ell voldria... Digues. Acosta't al micro, Rubén. Jo sé que se debe estudiar para ser formado en la vida, pero es el caso es ese, que si tienes acoso escolar, quien no lo sufre, lo va a ver, pero quien lo sufre no lo ve igual. Però igual aquí, Rubén... En este caso, yo sí que lo he retomado y tal, sí. Y claro que cuando ya me he visto que ya tengo fuerzas para... hacer algo, pues sí que me pongo a estudiar y lo que quiero, que es audiovisual y tal. Pero una persona que no se le va nunca el miedo ese, no va a poder hacerlo. Igual aquí el que pots fer, Rubén, del tema que estem parlant avui, de l'experiència, de la gent que té experiència, d'aquesta gent sent o aquesta gent gran, que pot reconduir-te. Igual algun professional et pot adreçar-te cap on has d'anar, com has de fer. Jo penso que és important perdre la por d'una situació i poder comunicar aquest estat. Però això, Francesc Xavier, sí. I tu penso que em donarà la raó a mans d'uns professionals de saber com tractar, com funcionar... Sí, perquè el tema és prou complicat i complex, clar. Perquè va més enllà de la bona voluntat. Hi ha unes eines tècniques que realment s'han de posar a l'abast d'aquestes persones que estan patint això. Sí, sí. En el món laboral ha canviat moltíssim. Sí, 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 abans la gent buscava la qualitat a la feina, no? Vull dir, avui dia la gent busca feina. Sí, sí, sí. No? Bueno, mirem-ho, pensem-ho. El company del costat, com et dius? Em dic José. José, tu també estàs buscant feina. Sí. Ho veus difícil, el món laboral, també? Sí, bo, jo tinc l'avantatge de tenir discapacitat. Ahà. Però bueno, jo també soc discapacitat i estic aquí. O sigui, s'ha de treballar, s'ha de lluitar per tirar endavant. Sí. A tu què t'agradaria treballar? Informàtica. Ahà.
Bueno, mira, saps què és important? És que ho tinguis clar, sí. Que tinguis clar el teu objectiu, t'emocionis i que lluitis pel que tu vols. Sí. Això ho has de fer-ho, eh? Doncs bueno, jo us desitjo als tres que trobeu el vostre punt, que trobeu el vostre camí, que segur que amb perseverança segur que... Segur que perdona, volia comentar un detall. Digue'm. Per a les persones que estan en aquesta situació. Mm-hmm. Penso que l'important no perdre la il·lusió. La il·lusió. Mm-hmm. Qui està il·lusionat per quelcom, troba el com per arribar a fer el què. Pues, amb aquesta il·lusió i aquesta motivació ho heu d'aconseguir. I també és important el talent. El talent n'hem parlat avui a la taula i n'hem parlat moltes vegades. Però, Laura, com definiríem el talent? Sí, jo abans del talent vull fer una intervenció. Vinga, va, sobre l'anterior perquè m'ha arribat en el sentit de que vosaltres sou fills de la nostra generació. Uh-huh. Vull dir, quan jo era petita a l'escola hi havia assetjament. El que no hi havia era violència. El que no hi havia era la violència que hi ha ara. En aquest moment, una de les coses importants i que jo crec que té a veure molt amb no descuidar l'aprenentatge al llarg de la vida, no només al començament de la vida, és que què ha fet internet amb nosaltres, no? Què està fent internet i què està fent tot el que és les xarxes i la tecnologia mòbil, no? I està canviant els hàbits, està canviant les maneres de... Penseu només, fent una petita reflexió, que nosaltres ara no fem fotos per fer àlbums de fotos de records, sinó que fem fotos per enviar la foto amb una altra... I ràpid i dir, mira què estic fent, no? Uh-huh. I això és el que ha canviat una mica la manera de relacionar-nos, per exemple, a l'escola, no? Clar. Aleshores, una reflexió que vull fer és justament amb el tema dels mestres, de la gent que està treballant amb les escoles a nivell pedagògic, que aquesta formació permanent no té a veure només amb l'assignatura ni tan sols amb les metodologies didàctiques novedoses, sinó també en les noves maneres de relacionar-se de la gent. I això jo ho trobo a faltar moltíssim. Moltíssim. I tot el que esteu dient té molt a veure amb que veritablement a les escoles no hi ha recursos en aquest moment per reconduir aquests comportaments, diguem-ne. Eh? Des d'aquí, jo penso que hem de fer una crida que, malauradament, hi ha aquestes situacions, que potser sempre han sigut, doncs que es posin a mans de professionals i que també l'administració, o qui sigui, que hi posi mà d'alguna manera o posi recursos. Uh-huh. El que es necessiten, no sé si el talent necessita recursos o el que dèiem, què és el talent, com ho podem explicar, el talent? Tornem-hi, vinga, reconduïm. Sí, jo per mi el talent és allò que et fa viure, allò que quan tu t'aixeques al matí tens ganes de viure el dia. És allò que saps fer bé, que et dona gust de fer, i que et motiva, que et dona il·lusió i que saps, a més, que ets millor que altres. I això, i has dit que estem en una societat molt, molt competitiva, estem en una societat competitiva, i està clar que jo he trigat molt de temps en saber què era allò que em distingia, em feia diferent de la resta, i d'allò fer la meva virtut. Clar, això és el meu talent. Això vosaltres, que veniu més d'un món més social, aquesta reflexió se l'hauria de fer cada persona, no? Què és el meu potencial? Què és el que jo puc donar? Jo penso que és important... Acaba. Complementant una miqueta el que deia la companya, penso que l'important és no és saber molt, sinó allò que sé, quina gestió sé fer del que jo sé. Clar. Exacte. No és qüestió d'anar acumulant saviesa, sinó és que allò que jo sé fer, com la gestiono, com la transformo, com sumo amb talent, no? Jo t'he donat 10 i me'n tornes 20. Sí, això, diguem. Volia dir una cosa, al voltant de tot això, que és veritat que els coneixements són molt importants i s'ha d'estudiar i s'ha de formar tot això, però aquest matís penso que és vital, perquè n'hi ha coses que només ho pot fer una persona que vulgui fer-les i les faci amb un cor. És a dir, posar un exemple. Tu vas al supermercat i et trobes un caixer que et cobra al final del... N'hi ha que no et mira la cara, n'hi ha que et fa així amb les coses, i n'hi ha que agafa les coses amb carinyo, i et mira els ulls i el dona bon dia, i et conta per què... No sé què. Això no ho poden fer-ho les màquines, que ho faran. Eh? Sí, sí. Però encara falta perquè ho facin. Clar. Aquesta part que posa cadascú perquè facin tot millor, perquè n'hi hagi un flux, perquè les relacions siguin harmonioses, perquè la societat funcioni millor, pot ser una cosa molt petita, però que només ho fas tu d'acord amb el teu tarannà. Això és talent. Clar, però aquest... Sí, perdona, és que m'has fet veure, visionar una cosa que vaig veure en el poble on visc.
L'altre dia, passejant pel camp, vaig veure com una persona gran, no perquè sigui gran, d'un aspecte que tu el diries, diries, va, pobre home, no? Tal i qual, com, amb quina vocació, amb quin carinyo, anava posant pedra sobre pedra, posant-lo en el seu talent. I vaig pensar, dic, aquest és el seu talent. Perfecte, clar. Aquest és el seu talent. Per això el que deia al principi Francesc Xavier és cadascú ha de descobrir el seu talent, el que el motiva, el que li agrada i sobretot què pot aportar en aquesta societat. A vegades el que deies tu, que ens tractin bé, el bon tracte, no? Com per exemple, tractar, que et mirin, tot això. És una cosa molt petita, però que estàs portant el teu granet de sorra i la societat funciona millor. I això, aquest tendent, podríem dir els valors, els valors de la societat. Parant dels valors, Imma, com veus la societat d'avui en dia? Perquè tu vas estar treballant molt el tema de famílies, el tema dels infants. Com ho valores? Com estem? On estem? Com ja s'ha dit, estem en una realitat canviant i llavors, evidentment, és diferent. Com viuen avui? Com viuen, els pares, l'educació en relació als seus fills, perquè estan poc a casa, poden estar poc a casa. Abans i ara tothom ho vol fer bé, però ara hi ha una sèrie de coses que ho dificulten molt. Llavors, la societat tampoc valora prou el fet de que en una família hi hagi quitxalla petita. N'hi hagi què? Quitxalla. Quitxalla petita, que no ho valoren els nens. Ah, nens, perdó. És que soc bascama. Llavors, tot i que s'està potenciant molt el que és l'empoderament, no? Que les persones som capaces de fer moltes més coses de les que ens imaginem, però ens invalida la nostra inseguretat. I en aquest moment, en general, hi ha molta inseguretat. Hi ha molta inseguretat, però... Molta inseguretat perquè el fet d'educar a un infant, tenir-ne cura i educar, és una cosa que no et preparen. Et preparen amb un infant des que neix, has de ser un bon treballador, has de tindre una carrera i tal, però no has de ser un bon pare o has de ser una bona mare. I això no es va transmetent. La gent jove es troba que ha d'anar a treballar perquè vol ser independent, vol tindre... I troba una parella, després uns quants anys de vida en parella, i quan ja arriben els 30 i pico, més o menys, arriba la criatura. I llavors les mans al cap, perquè no saben com posar-s'hi. Tenen les habilitats, però no se les coneixen. Clar, però això és un problema social. Totalment. Podem estudiar molt la carrera que sigui, els estudis que sigui, escoles privades o públiques, però no sabem, no ens eduquen, com tu dius, educar, ensenyar als nostres fills, que és potser de les coses més importants de la vida, no? Estratègiques. Clar, estratègiques. Com? Digues, digues. I la societat no està sensible a això. La societat no, no ho dic bé, això. La part política, i alguna professional sí i altres no, la part política, aquest aspecte, com que és com molt de la vida privada, tindre una criatura és molt de la vida privada, doncs no s'hi posa. A vegades aspectes polítics, aquesta sensibilitat no hi és en molts camps. Llavors, falta pedagogia política en el tema social i tots aquests temes. Quan parlem de valors, parlem d'aquests valors universals, família, treball, etc. Però mirant el diccionari de llengua catalana, que primer te parla d'això, hi ha un altre que diu valor, coratge a tirar endavant alguna cosa, algun projecte. Allò que dius, noi, quin valor que tens. Pensa que avui dia s'hauria de fer una rellegida també en aquest concepte de valor. Què vol dir cada cosa, no? Exacte. Clar, el valor. Quin valor, Quin valor tens de tirar endavant? Quin valor. Malgrat tot, tira endavant. Tira endavant. Jo diria que una cosa que també el sènior pot, la gent que ja acumulem anys, pot aportar és la perspectiva del temps. El temps és una cosa molt important i que en aquests moments es viu amb molta immediatesa. Serien els usos del temps. Clar, els resultats han de ser ja. No, el temps no arregla res, però sí que dona espai en el temps, espai per poder fer proves, per poder fer canvis, per poder fer errors, per poder fer logros. I això a vegades és el que necessita també el jove, que tingui un acompanyament
d'algú que ha passat per moltes coses que ell passarà. Que estem parlant des del principi, aquest acompanyament, sí, aquest assessorament, aquesta experiència. Sí, no el mateix camí, eh? Sí, sí. El mateix camí no. No. Ara, Francesc, et dono la paraula. Un moment, sí, que anem a un espai, que és el recomana d'aquesta setmana. Aviam cap on anem. Anem a l'exposició Leonardo da Vinci, el geni i els seus invents. El Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ens presenta una exposició que ens presenta 40 màquines diferents amb els seus esbossos, com ho va fer, com ho va treballar, amb aquests manuscrits, els esquemes, els dibuixos, les indicacions... Tot ho podeu veure al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya fins al juny. Esteu a temps, però no badeu. Francesc Xavier, em demanaves una altra vegada la paraula. Sí. També. Jo, hi ha una cosa que estem parlant molt, sí, d'una època de la persona, que seria la joventut. Però per mi hi ha una cosa, un a priori, que és l'adolescència, la preadolescència. Que és difícil, El jove és aquell que ja mira el futur. L'adolescent és aquell que només té el present. ¿Vale? Mm-hmm. Penseu una cosa. Un individu, al llarg de la seva vida, té 12 anys... 11 anys per a viure la seva infància. Aquest mateix individu té entre 30 i 40 anys per esdevenir adult. I aquest mateix individu pot tenir la possibilitat de tindre 30 o 40 menys per esdevenir-se gran. Però aquest individu només té 5 anys per passar de nen a adult, clar, que és l'adolescència. I a més, amb grans canvis neuronals, físics, psicològics, socials, és el moment de decidir què és el que has de fer, què, com has de ser. Aquesta por al compromís és aquí. Mm-hmm. És aquí on és aquí on està. Perquè vosaltres, amb el tema que m'estàs comentant, ara tinc la paraula, eh? Sí. El tema que estàs comentant, com veieu vosaltres quan estudiàveu, quan estàveu amb l'adolescència, quan estàveu formant, quins canvis més destacables, quins canvis podríem dir de la vostra societat en aquell moment, els vostres valors, la manera de pensar, en ara. Sí, jo vull afegir una cosa. Sí. La meva generació es va inventar la joventut. Es va inventar. Els meus pares o els meus avis passaven directament de la infància... De niña a mujer, com deia. Exactament, de la infància. Aleshores, jo no. Sí. Jo resulta que em vaig agafar un bitllet d'Interrail i me'n vaig anar per tota Europa. Ai. Va fer unes quantes bestieses. Vaig inventar la meva generació, no jo, eh? Vas viure. Vaig fer el que ara és el que més es aprecia de tota la vida, la joventut. Clar. Resulta que ara estem inventant una altra cosa, que és la maduresa. Tampoc existia. Abans es passava de persona, d'adult, a vell. Sí. I ara hi ha una franja que acabes d'esmentar, que són 20 anys o 30 de maduresa, que és nou també. Sí. Aleshores, quan parlem de sènior, el problema és que estem inventant de nou una franja de la vida que no existia. No hi era. Diuen que viurem, la meva generació, 120 anys, però és que la vostra generació viurà 145 anys. Clar. No, i a més el que és important, a part de viure més anys, amb més qualitat de vida. Efectivament. Això és important, perquè pots viure molts anys i està malament, però l'important és viure amb aquesta qualitat de vida. Anaves a comentar alguna cosa. Sí, tot plegat, penso que... Sí, resumint. Sí. No, resumint, no, donant la meva opinió, sí, resumint tot això, donant la meva opinió. Que tot el que esteu dient, jo estic mirant-lo des del punt de vista de l'empresa, que és el meu entorn natural, no? I penso que tenim bones notícies, perquè és veritat tot allò que estàs dient, és veritat tot allò... Estic totalment d'acord amb tot el que heu dit. I ara què passa? Que l'empresa fins a fa poquet tenia plantejaments capitalistes, mecanicistes, utilitaris, per anar, diners. Sí. Era tot molt mecànic i molt per exprimir, per trobar beneficis a curt termini i tot això. Com que ara som més grans, tenim més temps per viure, tenim més tecnologia, tenim més recursos, tenim més de tot, les empreses també estan fent un canvi, afortunadament. Sí. És això que ara diem responsabilitat social, però podem dir com vulgueu, i mira de contemplar a les persones no només com a treballadors per exprimir, sinó tot el conjunt
com persona. I per això comença a tenir cura de què passen les persones més enllà del lloc de treball, i no només dels empleats, que també, sinó també dels clients, dels proveïdors, de totes les persones que conformen la societat. I l'empresa, afortunadament, està començant un camí per tindre en compte tot el conjunt i tota la complexitat de les persones que ens relacionem amb la societat. És un canvi molt maco, molt bonic, que portarà molts avantatges per a la nostra societat. Tu creus tot això que dius? Ui, tant, sí. Jo m'intento. Parlant això, ara, Francesc Xavier, vull obrir, ara estem a punt d'acabar, però volia acabar aquí. Vosaltres que teniu experiència, que teniu talent, que teniu formació, que teniu bagatge, que us heu equivocat moltes vegades i us heu aixecat, com veieu actualment la societat des del punt de vista d'aquesta trajectòria que porteu? Jo molt positiva, amb molta esperança. Penso que tenim molt de temps, molta informació, molts de recursos, molta tecnologia al nostre servei. Els conceptes d'ètica, de respecte, d'aportació, de responsabilitat, encara que sembli estrany, estan tornant. I tot això és molt, molt i molt esperançador. Penso que d'aquí a 20 anys tindreu un futur molt diferent del nostre, amb molta dedicació i molt esforç per la vostra part, però amb moltes contraprestacions. I més ràpid. Què penses d'aquesta societat que estem ara? Sí, a mi el que em dona esperança és la sensibilitat de la gent en participar. Sí. Molt bé, la participació. Estem en un moment on ja està vist, no? Que quan la gent es posa en marxa i planteja qüestions i les defensa i les lluita, hi ha coses que Francesc canvien. Francesc Xavier, per acabar. Jo faré només una frase que la utilitzo bastant per sintetitzar el que això és. Que jo penso que a la vida només hi ha dues carreres, enginyer o enginyar-se-les. Anem a enginyar-se-les. Laura, per acabar. Sí, i en el mateix sentit una mica, eh? Sí. Si jo canvio, tot canvia. Clar. I estem a una societat perquè hem de canviar valors, hem de canviar moltes coses, però sempre amb respecte a les persones grans. Perquè aquests canvis sempre ha de ser amb respecte, amb educació i, sobretot, valorar aquesta experiència que tenen. Ens veiem en el pròxim programa. Gràcies. Moltes gràcies a tu. La prejubilació desaprofita el talent.